I hi havia 8 proves i les havíem d'anar superant per obrir la caixa més petita, la que hi ha, i poder saber el que van descobrir els professors perquè no se n'en recordaven. Llavors, en tota aquesta setmana hem tingut que anar superant proves per obrir totes les 5 caixes. Aquesta setmana hem fet experiments, descobriments. Avui hem fet com una gimcana per obrir un candau. Aquesta setmana hem fet tallers sobre ciència i coses d'electricitat. També hem fet com unes corals químics que es barregen diferents tipus de líquids i després amb una pipeta com xucles una cosa i la tires a un altre lloc. Un dels primers tallers que vam fer és el circuit d'electricitat, que nosaltres juntàvem cables i llavors feia electricitat i doncs vam fer una làmpara cadascú i ens la vam emportar a casa i va ser molt xula. Vam anar al jardí botànic i després en el primer ens van explicar unes coses als ocells que anaven a les seves cases, els tipus. Després vam anar i feia molta calor, ens hi vam passar bé.